contagis de coronavirus no paren d'augmentar a les Terres de l'Ebre. Salut ha comptabilitzat 275 nous casos les últimes hores, una situació que preocupa a les portes del Nadal. Este serà el nostre tema de portada, però tenim altres notícies en titulars. Primera nit amb toc de queda a bona part dels municipis del Delta i a Tortosa. El risc de rebrot s'enfila fins a superar els 800 punts a la capital del Baix Ebre i més activitats de Nadal se suspenen per una situació sanitària que torna a ser molt complicada. Macabre regal d'amic invisible del responsable d'urbanisme de Vinaròs, el socialista José Chaler, a la regidora d'Agricultura, Anna Fibla, de Tots som Vinaròs, que fa trontollar l'acord entre els dos partits. Li va regalar un cap de corder degollat. I anirem fins al mercat d'Amposta de Tortosa per saber les últimes compres abans de la nit de Nadal, una celebració on s'haurà de tenir en compte la limitació a les taules per les restriccions sanitàries que imposa la pandèmia. Última hora, coronavirus. El número de contagis no para de pujar. Este dijous Salut ha declarat 275 positius més. Així ja són 18.584 els malalts de Covid des de l'inici de la pandèmia. I atenció, perquè l'11,69% de les proves que es fan surten positives. A les Terres de l'Ebre han mort 197 persones, cap més en les últimes hores. El risc de rebrot puja a 73 punts fins a 938 i la velocitat de contagi, això sí, baixa a 2 centèsimes fins a l'1,08. Actualment als hospitals hi ha 21 persones ingressades, 3 menys que les últimes 24 hores. I primer dia de restriccions a la mobilitat nocturna. Amposta, la Ràpita, Deltebre, Sant Jaume i Tortosa són municipis de les Terres de l'Ebre on hi ha toc de queda entre la 1 i les 6 de la matinada. El risc de rebrot a la capital del Baix Ebre és de 811 punts i en només un dia, el passat 22 de desembre, es van comptar 46 positius. L'alcaldessa ha demanat una crida a la responsabilitat i a tindre precaució en les relacions socials. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, ha fet una crida a la responsabilitat i a extremar les mesures de seguretat davant l'evolució de la pandèmia. Roger ha afirmat que Tortosa es troba en el pic més alt quan a nombre de positius des de l'inici de la pandèmia i ha insistit en la importància de la vacunació. Estem en una situació on tenim el pic més alt, el nombre de casos positius més alt que hem tingut des de l'inici de la pandèmia. La part positiva de tot plegat és que la vacuna ha fet que els efectes d'estos positius siguin amb molts menys ingressos que anteriors onades i, evidentment, amb menys símptomes i, per tant, sabem que hi ha més positius que mai, però no estem en una situació tan greu com hem estat en altres moments a nivell hospitalari o a nivell de tensió del sistema. Tot i això, la situació és complexa, comencem a tindre tensionats els serveis i, per tant, torno a reiterar la necessitat de que la importància que té la vacunació, per tant, aquella gent que no s'hagi vacunat, es pot vacunar, pot anar a vacunar-se, pot demanar l'hora per tal d'anar-se a vacunar i també és molt important incidir en la tercera dosi. Aquest dijous, el risc de rebrot a Tortosa se situa en 812 punts. Les dades acumulades de la setmana passada van sumar 144 positius, però només aquest passat dimecres, dia 22 de desembre, se'n van declarar fins a 46 en només 24 hores. Amb aquestes dades a la mà, Tortosa és un dels municipis on aquesta mitjanit de divendres ha entrat en vigor el toc de queda. En aquest cas, Tortosa, pel nombre de població que tenim i per la incidència de casos, se'ns aplica el toc de queda de 1 a 6 del matí. Per tant, a partir d'aquesta nit ja és vigent aquest toc de queda i, per tant, reitero la responsabilitat a tothom. Tenim activat, evidentment, tots els serveis policials per tal de fer front a qualsevol persona que no respecti aquesta mesura, però que en tot cas ens cal complir-la de 1 a 6 del matí a partir d'aquesta mateixa nit. La situació també és complexa a l'Hospital de la Santa Creu de Jesús. La planta, que es va habilitar per atendre pacients Covid, està totalment plena amb 16 ingressats i s'ha hagut de sectoritzar una altra planta per atendre 4 pacients més infectats. En el cribratge realitzat al centre sociosanitari s'han detectat fins a 17 positius entre els treballadors. En aquests moments tenim 20 positius, 7 ja a la planta Covid, a l'última planta, i 4 a la zona de subaguts i, per tant, pendents també de veure com evoluciona. Hem estat fent cribatges diferents dintre del mateix centre, dintre de la residència, i, per tant, estem fent un seguiment molt acurat de tots els casos i també dels mateixos treballadors. En aquest cas,
que han sortit 17 treballadors que estan positius, alguns fruits del cribatge, la majoria, excepte un, són positius que venen d'interaccions familiars o personals fora de l'àmbit de l'hospital, és a dir, no venen del cribatge i de contagi intern, i per tant estem en aquesta situació. Per això també vull fer aquest agraïment també al personal sanitari que està suplint també el que està succeint als diferents hospitals i a tot arreu. Roger ha anunciat que els plens tornaran a ser telemàtics, ha informat de la suspensió del Nadal Jove i ha tornat a demanar màxima prudència a la ciutadania. En pàgina política els expliquem que el ple del Consell Comarcal del Baix Ebre ha aprovat amb l'abstenció de Junts la signatura d'un conveni amb la Fundació Habitat 3 amb l'objectiu de crear un parc d'habitatge social a la comarca que doni resposta a les famílies en situació d'especial emergència i amb necessitat d'acompanyament social. D'entrada seran tres ajuntaments, Roquetes, l'Aldea i l'Ametlla de Mar, els que se sumaran al programa. Donar resposta a les famílies en situació d'especial emergència i amb necessitat és el que busca la signatura del conveni entre la Fundació Habitat 3 i el Consell Comarcal del Baix Ebre. Saben vostès que vam iniciar les converses en Habitat 3, una fundació que sense ànim de lucre, perquè ens facilita la possibilitat de posar pisos d'ús social i donar sortida a totes aquelles persones que arrel d'aquesta última crisi que estem vivint quan estan reallotjant derrotjats, és a dir, sots arrendats a altres llocs o d'alguna manera se'ls obliga a pagar imports per lloguer que estan, són molt superiors als ingressos que tenen i això els acaba abocant a la pobresa. No? El ple comarcal ho va aprovar amb els vots a favor de tots els partits, excepte l'abstenció de Junts. Mitjançant l'acord de col·laboració, el Consell Comarcal donarà suport a aquesta entitat privada del tercer sector en la cerca immobiliària dels habitatges que seran adquirits per la Fundació. El Consell serà el responsable de comunicar i adreçar a Habitat 3 els usuaris susceptibles d'accedir al lloguer social. Formalitzar amb ells, tenim la possibilitat de formalitzar amb ells, que és el que us proposo, un conveni on els ajuntaments que s'hi vulguin adherir, el que fa el Consell Comarcal és gestiona la cessió d'estos immobles en favor de diferents ajuntaments, que els ajuntaments paguen un topall màxim de cost i a partir d'aquí es poden disposar a favor d'aquelles persones del seu municipi que ho necessiten. Per tal de desenvolupar el programa, es farà un conveni, de moment amb els ajuntaments de Roquetes, l'Aldea i l'Ametlla de Mar, que assumiran un màxim anual de 2.175 euros en concepte de possibles impagaments. L'últim plenari de l'any ha tornat al format telemàtic a causa de la situació sanitària. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roigé, ha explicat que el pròxim 30 de desembre es durà a terme el ple municipal per intentar aprovar els pressupostos. Roigé ha reiterat la necessitat d'aprovar els comptes per al 2022 per la situació de la pandèmia i confia a aconseguir un suport o una abstenció d'última hora. L'alcaldessa ha qualificat d'excuses voler condicionar el pressupost a la compra d'uns terrenys per a la construcció d'un nou hospital a la ciutat i ha assegurat que els tindran si la Generalitat els ho demana. De fet, Roger ha mostrat el seu malestar perquè els pressupostos del govern català no tenen en compte cap intervenció a l'Hospital de Tortosa i ha dit que l'acord amb els comuns no garanteix cap inversió. En tot cas, és una petició que no porta enlloc i que a més suposaria tindre de nou immobilitzats aquests diners sense poder-los tocar ni destinar als tortosins i tortosines. Per tant, em sembla una excusa de no voler aprovar el pressupost perquè realment en aquest pressupost ficar una partida així vol dir no anar enlloc. Però és que el que és més greu és que 0 euros al pressupost de la Generalitat per a res, ni per a projecte, ni per a fer-lo, ni per absolutament res relatiu al pressupost, allà a l'hospital, perquè si no haguéssim tingut un pressupost aprovat ahir, doncs potser diríem, bueno, hi ha possibilitats, però és que el pressupost la Generalitat el va aprovar ahir mateix i hi ha 0 euros per això. Llavors diu, i a més s'estudiarà la possibilitat de si és viable i si s'escau, ¿vale? És a dir, més condicionals, no en podem trobar amb aquella frase, d'estudiar aquests projectes i veure quina cabuda tenen o quin futur tenen. I allí dintre, suposo que per contentar els diferents portaveus o diputats dels comuns, hi han diferents emplaçaments, però el que és una realitat és que el pressupost de la Generalitat de Catalunya per al any 22, 0 euros per a l'Hospital Verge de la Cinta.
Precisament sobre l'hospital n'ha parlat este divendres al matí el portaveu comarcal de Ciutadans, al Baix Ebre, Sebastià Castanyeda. En este cas, per donar suport a l'alcalde de l'Aldea per la proposta de construir el nou hospital de les Terres de l'Ebre al seu municipi. Recordem que Xavier Royo va oferir al Departament de Salut uns terrenys amb 100.000 metres quadrats i la Generalitat descarta l'ampliació del Verge de la Cinta i si no es troben 50.000 metres quadrats al terme de Tortosa. Castanyeda ha avalat la idea de l'alcalde de l'Aldea. Jo crec que el nou hospital s'ha de fer. Entenc la postura que es defensa des d'Esquerra, que el millor és el que es faci en més immediatès, que potser seria l'ampliació, però veig que l'ampliació d'immediatès no en té. I en canvi aquí hi ha una cosa que penso que no s'ha contemplat ben bé, potser aquesta mena de pensar tortosina, de que a Tortosa es pensa que és l'homèlic del món i més de les Terres de l'Ebre, en aquest cas, de que està la proposta que ha fet l'alcalde de l'Aldea. Me consta que no és un farol i me consta que es podria fer. I l'alcalde de l'Aldea, un gran alcalde, tot sigui dit de pas, per damunt de tot, que això ho haurien de fer molts més polítics, està per lo que convé a les Terres de l'Ebre i al seu municipi. I encara en Sebastià Castanyeda, el portaveu de la formació taronja, s'ha declarat sorprès pel vot contrari de Junts i Esquerra a la moció que Ciutadans va presentar al ple de l'Ampolla per penjar el retrat de l'actual president de la Generalitat al Saló de Plens del Consistori. En el cas d'Esquerra va demanar que es canviés el text de la moció en què el tractament dispensat a Pere Aragonès era erroni, dia il·lustríssim en lloc de molt honorable. Castanyeda ha dit que Ciutadans és un partit que respecta les institucions i que Aragonès és el president de tots els catalans. El bo és que no m'ha sorprès a mi, sinó que ha sorprès a mitja Catalunya, si no tota. Pues bueno, el motiu de presentar la moció és que és una manera de respectar les institucions que per a mi és el nostre president, tant els que ens sentim espanyols com els que se senten independentistes. I el respecte de per què van votar en contra, pues li hauria de preguntar a ells, però si més no, és cridaner. Jo crec que és una manera de demostrar que nosaltres respectem les institucions, que vulgues o no vulgues estem en una democràcia parlamentària i el Parlament és només el nostre president, ha estat elegit, i és una manera de dir nosaltres sí que respectem les institucions, per almenys jo el veig d'aquesta manera i el partit també. I crec que aquesta manera era de dir volem que estigui a les nostres institucions el retrat del nostre president. Però bueno, tothom no pensa igual, no? Veig. L'alcalde de l'Ampolla és Francesc Arassa, de Junts per Catalunya. Castanyeda ha lamentat que al mateix ple el govern de Junts no acceptés cap de les propostes que Ciutadans havia presentat per millorar el pressupost de l'Ajuntament de l'Ampolla per al 2022. Les propostes les volia debatre l'alcalde dins del plenari. Les propostes no són per a discutir-les dins del plenari quan el pressupost ja està presentat per aprovar-se. L'exemple és el Consell Comarcal. Jo em vaig reunir quatre vegades, fins a quatre vegades en el president i en l'equip de govern, en el senyor Vallespí, en molts de membres de l'equip de govern, per a intentar que es fiquessin les propostes meues. Les vam negociar, se van acceptar en una comissió informativa i es va aprovar. Aquí no hi ha comissions informatives, ens van presentar el pressupost 6 dies abans i realment és tot molt estrany el que passa a l'Ampolla. Ciutadans havia proposat qüestions com la reducció de les partides per a festes, més ajuts socials, el replantejament de la zona blava o la millora de les condicions laborals de la brigada municipal, amb un increment del seu salari d'un 5% i amb la contractació d'una persona més. I molta atenció a la situació de mal gust que s'està vivint dins la coalició de govern de Vinaròs pel regal d'un amic invisible. Un regidor regala un cap de corder degollat, ulls i vísceres a una regidora i posa en perill el pacte de govern entre els socialistes i totes i tots som Vinaròs. Un conte de Nadal amb mal gust. Mai el regal d'un amic invisible havia generat una crisi de govern, però ha passat a Vinaròs. La coalició entre el PSPB-PSOE i totes i tots som Vinaròs, vinculada a Podem, penja d'un fil després de 2 anys i mig. Tot a causa d'un cap de corder degollat i altres delícies de casqueria, però en mal estat, regalats a la regidora Anna Fibla. Fibla explica que després del ple de desembre es va plantejar fer l'amic invisible per a millorar les relacions entre els dos partits. Ningú esperava una escena digna del Padrino. Per intentar recompondre les bones relacions dins de l'equip de govern, vam decidir que una vegada s'acabés el pleno faríem l'amic invisible, que ens faríem un regalet per poder tindre una miqueta més d'unió.
se van fer estos regals, vam començar a obrir-los per ordre, diguéssim, com estem a l'Ajuntament. Vas començar-los a obrir-los l'alcalde, Guillem Alsina, una cimarreta, una mica de gràcia, una mica de conya, molt bé. Després va continuar el primer tinent d'alcalde, el segon regal, Marc Calvella, i se li van fer també un regalet graciós, uns calcetins del PSOE. I després me va tocar a mi com a segona tinent d'alcalde. Era una caixa molt gran de Forespan, que posava producte de proximitat. I jo vaig pensar, ostres, això pues, a lo millor són, jo què sé, uns llangostinets per celebrar el Nadal, pues, poquets, perquè el regal era de poca quantia econòmica. Dic, a lo millor és una caixa de taronges, perquè pesava molt, i ho vaig dir així, ah, xiquets, això deuen ser uns... Com que sóc la regidora d'Agricultura i Pesca, pues, venia a compte. Damunt de tot hi havia un altre regalet xicotet, que era una gorreta, que la vaig obrir, me la vaig posar al cap i vam seguir fent la broma. Pues desembolico el producte de proximitat i el que vaig veure primer i el que més me va impactar va ser una caixa transparent, un tàper de plàstic, en pues, 15 ulls o 16 o de corder mort. Després vaig seguir mirant i el que vaig veure és impressionant, però és que ho tinc que dir, ho tinc que explicar, perquè realment no penso com m'ha pogut passar això. I com us pot passar això al partit de totes i tots som Vinaròs. Després vaig seguir mirant la caixa i vaig veure el cap d'un corder degollat. I vaig seguir escarbant i vaig veure totes les vísceres del corder. Tot, imagineu-vos, pues, ple de sang. Estava dins d'unes bosses precintades, però ple de sang. I això no és tot, estava tot embolicat en productes podrits, en una esberzenya tota florida, en unes carxofes totes negres, en unes bledes totes músties. I bueno, jo vaig posar la mà una vegada perquè vaig pensar com està podent passar això a mi aquí. I mentre els companys de l'equip de govern, no tots, alguns se n'estaven rient, entre ells estava al meu costat l'alcalde Vinaròs, socialista, i se n'estava rient. La regidora d'Agricultura va assegurar que no es pot seguir en aquesta situació i va demanar el cessament del regidor d'Urbanisme, José Chaler, a qui va assenyalar com a autor del regal. Això o el trencament de la col·lisió del govern? Bueno, esta situació pues, trenca la dinàmica que tenim ja de per si molt malmesa dins de l'equip de govern. És una situació que l'hem valorat dins de totes i tots som Vinaròs, i no podem continuar d'esta manera. Pensem que això és inexcusable, és una conducta totalment intolerable, i sobretot venint d'un representat polític del nostre equip de govern, del Partit Socialista. El cap degollat del corder és el que trenca ja el fil, definitivament. Demanem a l'alcalde socialista, Guillem Alsina, que cesse d'immediat al seu company i regidor socialista d'Urbanisme, Chechu Chaler. En un comunicat del regidor socialista, José Chaler reconeix que no va ser una idea encertada, però rebutja que va ser un present en clau mafiosa. Este segon regal, que jo vaig plantejar en clau de broma i sempre en un ambient distès, reconec que pues, al final no va ser encertat, i per tal fet li vaig demanar públiques disculpes a la senyora Filda per aquest succés. Així mateix vull manifestar que en cap cas es produeix una complicitat de rialles, ganyotes, amb la resta de l'equip de govern o grup municipal socialista, tal com s'arriba a manifestar en la roda de premsa del dia d'avui. En cap cas, un acte que realitzo de manera personal ha estat premeditat ni pel grup municipal socialista ni pel PSPB-PSOE de Vinaròs, per tal d'ofendre, malmetre o causar un perjudici a la senyora Fibla, ni de bon tros, tal com s'ha manifestat en la roda de premsa, en clau mafiosa. Chaler diu que l'endemà va trucar a Fibla per demanar-li disculpes, però no va obtenir resposta. Amb tot, el regidor es nega a dimitir pel cas i lamenta que s'hagi volgut treure el rèdit polític a any i mig de les eleccions. Oh.
Són imatges de les últimes compres per la nit de Nadal al mercat d'Amposta. El marisc, el peix i la carn de segur seran els reis del sopar. Les parades del mercat treuen fum, algunes més que altres, a les portes d'aquestes festes de Nadal quan molts es reuneixen al voltant d'una taula. Enguany, per culpa de la Covid, segurament en molts casos serà una taula més petita per les limitacions en les trobades. També hem anat fins al mercat de Tortosa per copsar l'ambient de vendes entre paradistes i compradors. Els primers contents per no haver tingut cancel·lacions de comandes, tot i les restriccions. Els clients sembla que compliran amb aquestes mesures. Estem a les portes del Nadal, però la pandèmia encara és ben present. Han afectat les mesures d'última hora del govern a les compres nadalenques? Sortim al carrer a preguntar-ho. Primera hora del matí al mercat de Tortosa aquest 24 de desembre. Molts clients realitzen les últimes compres per als àpats de Nadal i és que el sopar de la nit de Nadal omplirà les taules dels productes més típics per a aquestes dates. Embotits, canelons, sopa de galets i que no faltin els dolços. Però com han afectat les restriccions del toc de queda i la limitació de la trobada a 10 persones a les compres? Els clients han seguit la tradició dels altres anys, però adaptat a àpats més reduïts. Ho posem en família i reduït el màxim possible. I no superen els límits que han marcat. No, perquè nosaltres som una família reduïda i tenien clar el que havien de fer. No anem al restaurant, fer molta festa familiar i no. A veure, la Covid ha condicionat molt, però a nivell dels àpats, res. Sempre anàvem a casa dels cunyats i ara pues, no podem anar perquè som molta gent. I anem a casa de ma filla, mira, que són menys. No, som poca gent i no cal canviar-ho. Els paradistes celebren que no han tingut cancel·lacions de comandes a última hora, tot i que les compres s'han cenyit a les limitacions per la sisena onada. Moviment, és relatiu. La gent està molt insegura, no saben per on tapa can tirar. Se veu una mica més de moviment, però és costoset, eh? Vull dir, aquestes Nadals no són com... L'any passat ho teníem molt clar. Enguany ho tenim tots una mica més complicat. És prudència. La gent va comprant, però en temor. Pues més o menys les comandes les tens fetes, cobertes. Són compres que també la gent ja no és de moltes persones a casa i han sigut comandes considerables, però no molt, no de 15 o de 20 persones. Són comandes que no les han tingut que fer ni marxa atràs ni les han tingut que anul·lar. Les compres van bastant ordenades, eh? La gent s'ho han pres ja per davant. I avui, bueno, jo penso que seran les encomandes, estem esperant, ho tenim tot preparat, i a veure vindre. No, frenada no gens, potser quasi et diré que al contrari. Igual un o altre que no havia d'estar a casa, i ja està, i han vingut a buscar alguna cosa més. No, les ventes no s'han notat res. La pandèmia marca per segon any el Nadal. Tot i això, en unes hores la màgia d'aquests dies serà ben present als menjadors de les cases. Amb més o menys convidats, però amb la il·lusió de cada any. Esports. El Jesús Catalonia està realitzant una excel·lent temporada i lidera el grup primer de la tercera catalana amb fermesa, ocupant llocs d'ascens de categoria. El Jesús Catalonia està realitzant una excel·lent temporada i lidera el grup primer de la tercera catalana amb fermesa, ocupant lloc d'ascens de categoria. Els de la Santa Creu han guanyat els 10 partits que han disputat fins al moment i dimecres el comitè de competició els va donar els 3 punts de l'encontre contra el Flix, corresponent a l'onzena jornada que no es va disputar. Els flixancos van anunciar dijous passat que tenien un cas positiu per Covid i van apostar per ajornar el maig, però el Catalonia es va mostrar disposat a jugar el partit i va anar al camp. Els de la Ribera d'Ebre no es van desplaçar a la Santa Creu, on únicament hi van anar l'entrenador i el president del club per firmar l'acte, en un acte, segons ells, de responsabilitat. Els flixancos no presentaran recurs a apel·lació. Pau Alegria, entrenador del Cata, parla de la temporada que estan fent. Puc estar molt content jo com a entrenador i el club, jo crec que els aficionats poden estar molt contents de l'equip, ja que l'equip ha respost d'una manera brutal. Estem molt contents perquè estem ampliant avantatge sobre els màxims perseguidors, que actualment són el Gandesa i l'Acaba. Però bé, la lliga és molt llarga, venen partits molt difícils, hem de jugar encara al camp de la Ràpid Tenca, tenim de rebre el Milla de Mar, tenim el camp del Corbera, són equips difícils, per acabar a fer una primera volta immaculada, que en 4 jornades per acabar la primera volta. Serà difícil la tornada per on de Nadal si tot va bé i el Covid ens deixa i esperem seguir en aquesta bona dinàmica. L'equip està molt bé. Pau també es pronuncia sobre les opcions d'aconseguir l'ascens. És molt difícil, ojalà, perquè el Jus Catalanes mereix tornar, han tastat molts anys que és la segona catalana,
Però bé, repeteixo, queda molta temporada, s'ha de treballar molt, s'ha de picar molta pedra, però ho intentarem. El Cata porta fins ara 37 gols a favor i només 9 en contra. Uns números espectaculars. I es parlem també del jove escaquista tortosí Xavier Montpel, que ha disputat amb èxit el Sunway Sitges International Chess Festival, un torneig d'escacs on es reuneixen els millors jugadors d'Europa i s'ha situat a les posicions capdavanteres del rànquing FIDE mundial a la seva edat. Del 13 al 23 de desembre ha tingut lloc una de les cites escaquistes més importants d'Europa, el Sunway Sitges International Chess Festival. El jove tortosí Xavier Montpel, del club Escacs Valls, que l'any passat ja va participar al grup B, en esta edició, i sent un dels jugadors més joves, ha jugat al grup A, on han participat un total de 280 jugadors de 45 nacionalitats representant els 5 continents. Han participat en esta edició un total de 33 grans mestres internacionals, 47 mestres internacionals i altres nombrosos jugadors i jugadores titulats. Xavier Montpel, que sortia al 257 del rànquing inicial, ha exhibit un joc molt sòlid amb només 11 anys, obtenint uns resultats que el confirmen com una promesa ferma de futur. Han estat un total de 10 jornades en les que el jove s'ha mostrat brillant. El jugador del club Escacs Valls ha acabat amb 4 punts i un balanç de 6 taules, una victòria i només 3 derrotes, amb una nova pujada d'elo de 96,4 que el situa a les posicions capdavanteres del rànquing FIDE mundial de la seva edat. La propera cita escaquista de Montpel tindrà lloc a Roquetes de Mar del 4 al 9 de gener. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ara per a la informació del temps. Després de les pluges este matí que han deixat registres d'un litre per metre quadrat, veiem la previsió per al dia de Nadal, intervals de núvols mitjos i alça al matí, tendint a la tarda nuvolós o cobert. No es descarten precipitacions febles a partir de la tarda. Boires matinals a l'interior i en punts del litoral sud, més extenses en la depressió central, on podran persistir localment fins al migdia. Les temperatures el dia de Nadal, les mínimes estaran en lleugeres descens i les màximes sense canvi o en lleuger ascens. Pel que fa al dia de Sant Esteve, també tindrem intervals nuvolosos al matí, augmentant a nuvolós o cobert a la tarda, amb probables precipitacions febles i disperses i boires matinals a l'interior. Les temperatures sense canvis significatius, el vent del nord-oest bufarà fluix a moderat, tendint a component sud fluix reforçat en zones litorals. I pel que fa a l'abans de previsió, l'última setmana de l'any la començarem en intervals nuvolosos i temperatures que, això sí, ja ho veuen, superaran els 20 graus a la Ràpita, 21 de màxima, tant dilluns com dimarts i en mínimes, que estaran al voltant dels 10 a 11 graus. I fins aquí el temps per a les notícies. Recorden que poden seguir informats a través de canal21hora.com, Twitter, Facebook i el canal de Telegram. Dilluns tornem a la mateixa hora i amb tota la informació dels últims dies. Uns dies de Nadal, els que tot l'equip de Canal 21 Ebre us desitgem plens de joia, pau i amor. Bon Nadal!